Dèiem al mes d'octubre que el problema de l'habitatge és una de les preocupacions dels ciutadans d'Andorra i que requeria que s'actués abans que esdevingués un problema social. Doncs bé, no és una de les preocupacions, és ja el principal problema per a moltes persones i famílies del país. El govern davant d'aquesta situació no ha reaccionat, ho ha fet tard, improvisant i malament, a la nostra opinió, i només forçats pel clamor popular. Tan malament que una llei que encara no hem aprovat evidencia que no va estar prou pensada, ja que dos mesos després el govern anuncia noves mesures per intentar revertir el problema de l'accés a la vivenda que no van ser capaços de pensar al mes d'octubre. Estem davant d'un greu problema de planificació del govern. Han mirat cap a un altre costat mentre el problema anava augmentant i s'han acontentat amb donar ajuts pensant que aquesta era la millor fórmula per afrontar el problema. Han cregut que la política social d'habitatge es limita a això, donar diners, i davant l'absència de polítiques clares i decidides, el problema els ha sobrevingut. Han improvisat tant que no van crear la Comissió de l'Habitatge fins que van entrar aquesta llei de mesures urgents quan el problema ja venia de lluny i els actors dels sectors d'una banda i les enquestes dels organismes públics de l'altra demostraven que aquest problema anava a l'alça. El grup parlamentari liberal som de l'opinió que el projecte de llei de mesures urgents relatives a l'arrendament de l'habitatge no servirà per solucionar la situació que avui està experimentant el mercat d'habitatges de lloguer i només és una fugida endavant per intentar fer creure que el govern ha sabut reaccionar. Pensem que la incidència serà més aviat poca, tot i que la valorem, en el sector i fins i tot pot ser contraproduent en alguns casos com la proposta de taxar vivendes buides. L'efecte que pot produir aquesta mesura, en opinió dels mateixos professionals del sector, pot esdevenir dissuasòria del que es pretén, que és que pisos que avui estan desocupats es posin al mercat. Hauria estat més efectiu donar més seguretat, per exemple, als propietaris que per por a que l'immoble pateixi desperfectes no volen posar l'immoble al mercat, i també per la via d'incentius fiscals en forma de deduccions i no per la via d'implementar noves taxes. La millor manera, però, d'incidir en aquesta situació és augmentar l'oferta privada i público-privada. Cal introduir oferta de pisos de lloguer al mercat i per això cal donar incentius al sector, incentius fiscals des del govern i incentius en quant al percentatge de cessió per part dels comuns. No pot ser que el govern no hagi aconseguit comprometre els comuns davant d'aquesta problemàtica. Els comuns del mateix color polític, molts d'ells que la majoria. Els comuns no poden tancar els ulls i pensar només en termes de recaptació. La seva obligació és donar també solucions a les problemàtiques socials que els seus habitants tenen. Vostès van anunciar que aconseguirien el suport dels comuns i no ha estat així. Els liberals pensem que cal implicar els comuns i convidar que siguin solidaris i participin en una rebaixa de la cessió obligatòria en aquells projectes que incloguin pisos destinats al mercat de lloguer amb programes de protecció social privada o público-privada. S'han pres decisions sense tenir les eines d'anàlisi del propi sector i ara paguem les conseqüències. No tenim dades del sector. Cal informació del parc immobiliari i dades de forma agregada per poder planificar el comportament. Només des de la planificació serem capaços d'organitzar el creixement del parc immobiliari sense generar una nova bombolla immobiliària. Per acabar, no deixa de ser demostratiu, i el ministre Espot parlava en la seva intervenció de no fer intervencionisme en el mercat, de la llibertat d'empresa, però no deixa de ser demostratiu que hagin volgut intervenir en el mercat del tabac amb la fixació de preus i per assegurar un dret recollit a la Constitució com l'accés a una vivenda digna, vostès parlin de no recórrer a l'intervencionisme i la llibertat d'empresa. Està clar quan volen intervenir al mercat. La llei no és suficient, recull mesures que poden tenir un cert avenç. Per tot l'exposat, el nostre vot serà d'abstenció. Només per intercanviar algunes de les opinions que manifestava el ministre en el tomb de la meva intervenció, ens preocupa no pel cost en si de l'impost, aquest impost que volen aplicar als habitatges buits, sinó per la gestió que se n'ha de fer d'aquest impost, com han d'obtenir les dades, com han previst vostès amb aquest projecte de llei, doncs que s'hagi de facilitar totes les dades perquè l'administració pugui aplicar aquest impost als habitatges buits. I d'aquí és la reflexió que li feia, que els mateixos professionals del sector veien com una eina que podia anar fins i tot en contra, perquè la llista d'excepcions a l'hora d'aplicar aquest impost és tan llarga i tan gran que difícilment pensem, i tant de bo ens equivoquem, tindrà un efecte que realment els habitatges que estan buits accedeixin al mercat de lloguer.
I després, respecte a les dades, havíem fet una proposta d'esmena que finalment no ha pogut ser ni aprovada ni transaccionada, que per nosaltres era essencial per començar a parlar i analitzar la problemàtica, que era crear aquest cens d'habitatges buits, que pensem que els comuns tenen les eines i les entitats parapúbliques tenen les eines per poder fer aquest cens de pisos buits i començar a aplicar, si vostè considera oportú, l'impost, doncs l'impost, com d'altres polítiques de planificació amb aquesta informació. No ha pogut ser, veiem difícil que es pugui començar a aplicar aquest impost, per exemple, i que vostè pensa que pot tenir un impacte molt important, nosaltres en tenim dubtes, però ja li dono el benefici del dubte, de que realment es pugui aplicar aquest impost si realment no hi ha aquest cens, tot i que em comenté que a la Comissió d'Habitatge s'ha començat a elaborar en col·laboració dels comuns. I una última reflexió, durant aquesta legislatura hem parlat llargament i abastament sobre el tema de les transferències i les competències dels comuns. I vostès, i el cap de govern moltes vegades ens ho recordava, havia estat capaç d'aconseguir un acord institucional respecte al compromís dels comuns amb algunes coses, entre altres coses en la congelació de les transferències que s'havien de fer. Doncs això és el que li reclamaven també, aquest compromís, aquesta capacitat de convèncer els comuns com perquè davant d'una problemàtica com la de l'habitatge hi hagués també un paper molt més proactiu del que han tingut fins ara i que no en dubto que el tindran més endavant. Gràcies, senyor síndic. El grup parlamentari liberal. Gràcies, senyor síndic. Molt breument, només per matisar una part, perquè l'altra la comparteixo amb el senyor Espot, una part de la reflexió que feia. Jo no he dit que l'impost fos desincentivador per portar obra nova al mercat. Jo li deia que desincentivava per posar pisos buits al mercat de lloguer. Vostè es referia a l'obra nova, jo no n'he parlat. Jo li deia que la complexitat de l'impost, la manera com s'ha de gestionar, l'absència de dades, i li vam proposar una esmena que pensem que hauria servit no només per això, sinó per gestionar millor les polítiques d'habitatge, hauria ajudat, com era la del cens dels pisos buits, hagués ajudat. I també li deia que la llarga llista d'exempcions facilita que una persona que té un pis buit i que vostè ara, obligant a que l'obligat tributari hagi de notificar l'administració en base al model que han escollit vostès de que notifiqui que té un pis buit, doncs miri, amb la llarga llista d'exempcions que té, només declarant un pis de segona residència familiar, doncs ja queda fora. Per tant, jo li deia, i la reflexió era que la complexitat que han trobat vostès és un model. Jo no estic dient que sigui dolent, veurem si això té un impacte positiu, però sí que, i havent-ho parlat amb la gent mateix del sector, la reflexió al voltant d'aquest impost que s'ha pensat per incentivar que hi hagi pisos buits al mercat de lloguer no tindrà, a priori sembla un efecte molt important, però per poc que sigui, benvinguda la proposta. I respecte a la reflexió general que em feia, nosaltres fem abstenció a la llei, li hem explicat els motius, li hem demanat i crec que tenim l'obligació de demanar-li més al govern, però encara que hi hagi una sola de les propostes que vostès han fet que serveixi per ajudar a les persones que avui estan en una situació complicada, doncs això requereix o motivava per part nostra l'abstenció en aquest projecte de llei. Gràcies, senyor síndic.